Aquest divendres s'ha dut a terme la segona jornada de la trobada empresarial al Pirineu. La primera conferència del dia l'ha impartit Felip Puig, conseller d'Empresa i Ocupació, que ha servit per inaugurar oficialment la trobada empresarial. Felip Puig ha explicat durant la seva conferència la necessitat que Catalunya sigui un país normal. Perquè molt sovint fem esforços colossals per no aparentar, no, sinó per igualar-nos a les nostres economies regionals amb les que competim, oblidant alguns, intentant amagar els altres, superant amb esforços colossals la majoria, que no tenim els instruments d'un país normal. I a un país que no té els instruments de país normal, se li estan demanant resultats i solucions de país normal. I això és una paranoia que tard o d'hora caldrà que resolguem. Perquè els instruments d'un país normal vol dir tenir al seu abast el model energètic necessari perquè les nostres indústries no paguin la factura elèctrica més cara de tota Europa. O vol dir també, evidentment, tenir la hisenda pròpia. Perquè intentar ser un país normal amb la hisenda pròpia et pot situar a tenir un 14% d'atur, País Basc, o no tenir la hisenda pròpia, tenir 24% d'atur, Catalunya. El conseller també ha volgut treure ferro a l'enquesta del periòdico que augura que Convergència i Unió quedaria per darrere d'Esquerra Republicana en les properes eleccions. Deixi'm que li digui que estic molt obsessionat amb les enquestes de l'atur i de la generació de llocs de treball, i que aquestes enquestes electorals, aquestes mateixes enquestes i aquests mateixos baròmetres, un mes abans de les últimes eleccions ens donaven majoria absoluta. Per tant, les vull relativitzar. El que és evident és que en moments difícils com els que vivim, el govern s'enfronta a múltiples reptes que li atorguen un cert desgast en la gestió. Durant el matí, la taula rodona amb la presència d'Amadeu Alfatà, cap adjunt del gabinet del vicepresident econòmic de la Comissió Europea, Olli Rehn, ha aixecat molta expectació. Alfatà ha destacat que la Unió Monetària va començar coixa i que s'ha de potenciar l'accés al crèdit. Sabíem bé que el que es va posar en marxa era un projecte inacabat, incomplet i desequilibrat, amb un nivell d'integració monetària molt avançat, que efectivament no ens permet utilitzar les polítiques monetàries com a instrument variable d'ajust en temps de crisi, que no es corresponia amb la necessària coordinació de polítiques econòmiques. És a dir, el projecte d'Unió Econòmica i Monetària, des de la seva partida, arrossega un desequilibri en la seva arquitectura molt important. El seu accés al crèdit ve més condicionat per la seva localització geogràfica que no pas per la qualitat de l'empresa en si, la seva viabilitat, però també la seva capacitat de competitivitat a nivell internacional i d'accés a mercats. I, per tant, l'accés és difícil i quan s'hi accedeix és a uns tipus d'interès prohibitius. Per tant, estem en una situació de fragmentació que és totalment contradictòria amb la lògica d'un mercat únic. La trobada ha continuat al llarg del dia amb una taula rodona sobre els elements claus del creixement en temps de crisi i amb el cafè tertúlia que han protagonitzat el duet mediàtic Jaume Barberà i Jonathan Tepper, amb el permís d'Alfred Pastor, especialista en economies emergents. Vostès coneixen segurament la meva simpatia per les polítiques econòmiques del PP i del senyor Rajoy.